En son poble anem a anar fins a Albal. Este municipi de l'Horta Sud ha gaudit de setmanes de cultura, festa i oci. Les festes de Sant Blai, patró del poble, són un escenari únic perquè Albal congregue a tots els seus veïns per a eixir al carrer. El fred no és cap obstacle perquè 4 jornades d'intensa activitat comercial i cultural feren que pel poble s'estenguera un ambient càlid i festiu. Tot comença el passat dijous 2 de febrer, amb la inauguració de la 15è Fira Comercial i Antic Mercat d'Artesania. La quinzena edició de la Fira la inaugurem amb moltíssima il·lusió. Bàsicament perquè el que demostra és que és una fira que està consolidant-se i que va donar vida al poble, va a significar un impuls econòmic durant aquests dies i que la nostra obligació com a Ajuntament és potenciar el nostre comerç. Els centres comercials és algo com una religió, no? Pegar el cap de setmana i tot el món pega per ahí i el comerç local es queda un poc apartat. Entonces, estos esdeveniments s'aprofiten per a aportar aquesta visibilitat a aquest comerç que crec que és una oferta també diferent, variada i, a més, entreté a tota la família. Per aquest motiu també va acudir a este acte el director general de Comerç, Nacho Costa, per donar suport a aquest tipus d'activitats. Nosaltres estem molt compromesos en el recolzament al comerç local i això evidentment passa inclús per la presència de la direcció general o de la conselleria en les inauguracions o en visites a les fires per a mostrar aquest recolzament que no només s'ha de fer de paraula, sinó que s'ha de també mostrar de forma física i també amb recolzament en les accions amb els pressupostos de la Generalitat, que també se recolzen aquest tipus d'activitats. Serveix perquè siga més visible, perquè només te visiten des de casa, te visiten de tota la contornada i de tots els pobles. Entonces, pense que sí, que l'impacte és favorable i positiu. Ja veuen, i promoure el comerç local no sols crea llocs de treball, també s'evita una fuga de despeses, de tal manera que els diners tornen a circular pel poble. Però també aquestes fires sempre serveixen per fer festa, retrobar-se i dinamitzar. Anar a una fira d'un poble, siga el que siga, significa anar a passejar, significa estar en contacte amb molta gent, veure ambient, i per això és important vindre. Però és que a més per a xiquets, també, a més de la fira, també n'hi ha el que són fira per a xiquets, d'aparatos d'estos que s'han posat a xiquets, en el qual també s'ho passaran bé. És un dia per a disfrutar d'oci, per a anar tranquil·lament a passejar amb la família, i si uno vol comprar, doncs té possibilitat de comprar. Si vol fer una cerveseta, també. Per tant, jo anime a tots, a totes les famílies i a tots aquells que vulguin passar-se per allí, que se passe per Albal. Enguany, a més, ha augmentat el nombre d'expositors, passant el centenar de parades. A més, ha hagut un fum d'activitats dinamitzadores tots els dies de la fira, exposicions, recitals de cant d'estil i rondalles, així com també activitats per als més menuts. Així el que participen són les associacions. Entonces, n'hi haurà associacions que són sense ànim de lucre, que seran les que participaran. I participaran intentant fer rifes, intentant vendre coses, i és el que també contribueixen a donar-li més color a esta edició de la fira. L'edició d'enguany és la número 15 i, com te dia, aquest tipus d'esdeveniments el que fa és que dinamitza i revitalitza i anima al poble. I la veritat és que fa falta. Animar el comerç local fa molta falta. Tenim un cap de setmana tot ple de teatre, actuacions, per exemple el diumenge ve Pepe el Botifarra, fem titelles, fem el que són les recital de poesia, cine, n'hi ha fet de tot per a tots els públics. Una de les coses que hem fet ha sigut canviar el típic mercat medieval i hem recuperat i volem dir-li que siga mercat de coses tradicionals valencianes, la música, la cultura, la indumentària, tot volem que siga més de la terra, vamos. La fira, com deia abans, no només és un esdeveniment econòmic, sinó també social, és una festa, és la festa del comerç. I al final, en el cas d'Albal, que damunt està lligat al patró, pues, ja és el culmen d'aquesta situació.
I jo crec que és molt important això, que la gent del poble conega el seu comerç, que el comerç li oferisca aquesta festa que representa la fira a la població i que al final el comerç sense els consumidors és impossible, però també els consumidors sense comerç no tenen res que fer. Una fira, la d'este 2017, que presenta alguna que altra novetat. La fira enguany fem un canvi, recuperem la gestió, unifiquem les dues fires i s'ha promocionat des de la regidoria nostra tot el que és la participació de les associacions culturals del poble. De fet, tenim recitals de poesia, tenim diverses exposicions de pintura, de boixets, tot col·laboracions de les associacions del poble, que és una cosa que hem volgut potenciar en esta fira. En acabar la fira, la setmana que ve també tenim el que és la Setmana Cultural del Poble, que continuem amb més presentacions de llibres, exposicions i tot un seguit d'actes culturals, com bé diu que siga la Setmana Cultural. El cap de setmana va servir perquè veïns i visitants donaren un passeig per tot un seguit de parades interessants i amb productes de molta qualitat. Bueno, pues lo que tenemos sobre todo es cosas de cuchillería, de navajas, afiladores, tijeras, como veis, espadas, todo tipo de juegos, o sea, más sobre todo el tipo de cuchillería que es lo que nosotros trabajamos. Nuestra parada es de embutidos caseros y artesanos de Jarafuel, de la provincia de Valencia, muy cerquita de Requena y Almansa. Y esto es una empresa de 1952. Mis abuelos, mis padres y ahora nosotros seguimos. Nosotros venimos ya desde hace muchos años y somos de Játiva y traemos el dulce típico de Játiva, que es el almoixávena, que es un dulce de azúcar, canela y manteca, y luego traemos dulces tradicionales. Tenemos magdalenas de chocolate, de frambuesa, de cabello de ángel, de calabaza, de manzana, tenemos rollitos de anís, cocoleix, rosegons d'almendra. I és que els dolços no poden faltar en aquestes fires tradicionals i la gent està encantada. Pues lo que más me ha impresionado es que he comprado un morcón buenísimo y me lo voy a comer todo. Cacahuetes, todo lo que es de almendra, de pastelería, está muy bien. Y quesos, los quesos curados y los chorizos. Hay mucha variedad de todos los stands y no es siempre lo mismo, una cosa que está muy bien y eso. Bueno, per als més joves, normalment, més per acabar sí que munten paraetes per a que se n'aputxen els xiquets o cotxes de xoque. Eso, per a passar un bon rato i la gent jove sí que els agrada molt. M'agrada perquè és del poble, però isc perquè venc tiretes pa Càritas. Rifem un pernil, 2 botelles de xampany i ixen els iguales del Dia dels Enamorados. Hi ha 5 anys. Les associacions tenen un paper fonamental en aquestes festes, ja que com a cor del poble que són, bateguen amb força en estos actes i fires en les que la seva presència dona importància i sentit, ja que ells són les persones que estimen el bal i les seues tradicions. Això és el patró del poble, el patró Sant Blai. I després tenim a Santana, que tenim això és un estiu, que ve un altre horatge més bo. Però bueno, tot així ve molta gent. Molta gent de fora, d'Alcàsser, Picassent, de tots els pobles, Sempre. Antes, quan érem jovenetes... Però està el diumenge, demà dissabte, diumenge i tot, i demà divendres, vull dir que molts dies, tenim 3 dies enguany. Milers de visitants passaren per Albal en estos 4 dies de fira, de manera que a poc la Fira de Sant Blai d'Albal es va consolidant com una de les més importants de la comarca. Este és un dels dies més importants en el calendari festiu d'Albal. És la romeria a Santa Anna, que congrega centenars de veïns per anar des del poble fins a l'ermita. Acompanyen a la imatge del patró, Sant Blai, i després de la missa celebren un concurs de paelles. I des de bon de matí hem estat així ja tots preparant per al concurs de paelles, i ante l'oratge Sant Blai ens ha respectat un poquet prou, i res, i a les 11 hem eixit de la iglesia de la parròquia de Sant Carles, caminant fins ací, ens han juntat en l'altra parròquia, i hem arribat fins ací ara en les Palmes i en el Sant. Ara anem a fer una missa en honor a Sant Blai i seguidament anem a fer el concurs de les paelles. Pues ha sigut un any bo perquè la gent té moltes ganes d'eixir i té moltes ganes de passejar. Avui anem a fer una vegada més la romeria, ja dic jo, al final, quan anem pujant cap a Santana, ja veureu la quantitat de gent que ve per la pujada de Santana. I el que volem és això, és honrar i venerar el nostre patró d'hivern, que és Sant Blai. La missa en honor al patró es va celebrar amb la solemnitat habitual.
Després, prop d'unes 2.000 persones preparaven ja unes suculentes paelles. Se les hacen 50 arreglos de pollastres per unes 2.000 persones i cada any la participació del poble és en augment i cada volta hi ha més participació i col·laboració de tot, entre les falles, la gent del poble, les dones, de totes les edats. Pense que el que és el balanç final de la cosa d'aquestes festes, pues un any més ha sigut un èxit de participació, que evidentment és lo important, evidentment, no? Nosaltres ho organitzem des del major carinyo i la major dedicació possible. I la veritat que enguany el balanç de les festes i la participació de la gent és més que altres anys i cada any anem superant la participació de la gent i la veritat que estem molt contents i molt orgullosos de que el poble sempre se volca en les festes del poble i més en els seus patrons. Uns dies de molta participació i germanor que fan eixir a tots al carrer, riure, conversar, passar-ho bé i sobretot mantindre una tradició i fer poble.